Aquí tenim una presentació. És real la cultura preventiva? En quin moment ens trobem? Aquest lliurament tracta com fer la gestió de la prevenció. Què s'avaluen els riscos? Quins plans de prevenció de riscos laborals? Una voràgine d'informes, de guies. Quin codi ètic empresarial? Quina cultura d'empresa? Responsabilitat i obligacions empresarials en matèria de prevenció. Com elaborar un pla d'autoprotecció? Ho hem de pensar. Fem un equip, organitzem dossiers, informatius, formació, implantació, simulacre. Sempre, en tot moment, en cas de risc, mantenir la calma, no cridar, no arriscar la vida, ni la integritat física, en cap cas. Informes, definició de kits, pau, EPA, EPI, codi ètic, tot això, materials, són coses que hem de preparar i conèixer com a treballadors. El treball de prevenció sempre ha d'anar amb un esperit i codi ètic, acompanyant l'empresari i cap a un benefici comú. Empresari i treballador és un bé comú. Moltes gràcies i fins una altra.